Aquest és l'Skoda Octavia Combi i V+, la versió híbrida endollable d'un model que ha estat un dels més resolutius del mercat en els últims anys, sobretot aquesta versió Combi. Un familiar, com no, replet de solucions pràctiques, marca de la casa i que ara, amb el cognom i V+, aconsegueix ser dos cotxes en un. El cotxe per anar a treballar cada dia sense gastar ni una gota de gasolina i el viatger que et permetrà anar fins on vulguis al cap de setmana sense restriccions de cap mena, ni els restringits accessos urbans, ni tampoc d'autonomia i d'espai. Amb un perfil molt aerodinàmic i unes línies més expressives, l'Skoda Octavia Combi i V+ transmet més dinamisme i caràcter, amb una graella més imponent i una zona posterior afinada amb aleró incorporat. I tot això amb un interior extraordinàriament espaiós i realment funcional, de nota molt alta i en tot el seu lloc, un volant diferencial de 2 radis, un maleter molt sobrat i uns seients Ergo Seats brutals, molt còmodes, ergonòmics i que et subjecten a la perfecció. Sorprèn, com sempre, la seva practicitat i els enginys amb els quals et facilita el dia a dia, per petits que siguin els seus detalls. El paraigües a la porta, racons pensats per desobjectes ben fixats, el rascador del parabrisa amagat a la tapa del dipòsit de gasolina o, el que més m'ha flipat, un recolz de caps laterals als seients posteriors que et permeten dormir o afrontar vies revirades de muntanya amb moltíssima més comoditat. Tot i tenir etiqueta 0 emissions, que et permet algunes llicències, com per exemple a Barcelona, aquest híbrid endollable respon d'allò més bé gràcies a un motor força potent, que accelera molt bé gràcies a l'empenta del motor elèctric i que permet viatjar sobradament a velocitat sostinguda amb un consum d'allò més contingut. Si per alguna cosa destaca aquest Skoda Octavia Combi i V+ és per la seva comoditat i bona destresa en tot tipus de vies, gràcies al seu contingut pes, tot i la hibridació, a la bona aerodinàmica i a les correctes suspensions. Compleix amb escreix totes les demandes que pot fer el conductor d'una família actual i minimitzant consums i inèrcies poc agradables en ports de muntanya comparat amb els famosos i gairebé monopolitzadors SUV. Aquest Skoda Octavia Combi i V+ m'ha semblat un familiar molt i molt òptim. Està preparat per anar als punts en un combat contra molts dels SUV actuals. Té una línia molt bona, bon espai i molta comoditat interior, una relació entre qualitat i preu excepcional i amb el que, de ben segur, et podràs despreocupar de tot per afrontar amb solvència i sobretot també dinamisme totes i cada una de les situacions que et pot deparar qualsevol dia de la setmana.